Per mi, ser community builder és ser el nexe d'unió entre tota la comunitat del CREC i penso que com a equip aportem molt valor afegit a la nostra comunitat i som el tret diferencial, sens dubte, del nostre coworking. Qualsevol moment en què un coworker o una coworker et fa arribar que el coworking ha estat molt important per ell o per ella i que la nostra feina realment li ha portat valor, per mi qualsevol d'aquests moments és superimportant. De fet, just fa un parell de setmanes va entrar una coworker que és doctora d'urgències, que clar, tot això, o sigui, en tota la situació del Covid ha tingut situacions de molt estrès i ara ve al CREC un parell de dies a la setmana a fer la seva tesis i literalment em va dir que venir al CREC era el seu moment de pau i tranquil·litat i que ho valorava moltíssim. Bé, jo el mes d'abril vaig posar en marxa Cabraboja Sports, que és una marca de mitjons tècnics de ciclisme i running, i no diria que ha influït ser community builder, sinó que hagués estat impossible posar en marxa el projecte sense estar dins del CREC. Per les col·laboracions, per les diferents mentalitats que he conegut, o directament per coworkers o antics coworkers amb els que he treballat, com el Marcos d'Ingenwebs, l'Adam Quadras d'Ecomobi, la Giselle, l'antiga coworker que em va dissenyar la primera col·lecció de mitjons. Diria que no és una influència, sinó que és com que una cosa no s'entén sense l'altra.